Bon dia, nins i nines de l'Escola de Sant Galderic. Avui, el meu primer vídeo el dedicaré a una cosa que no faig mai, és la cuina. Però veient la recepta de la Brunilda que ha enviat avui, em sembla que si ella ho pot fer, jo també. Doncs aquí he imprès la recepta de la Brunilda i per fer aquest pastís de xocolata necessitarem 250 grams de xocolata. Aquí la tenim. 100 grams de mantega, que està aquí. 4 ous, que ara els agafaré a la nevera ara mateix. Ous, 120 grams de sucre i 85 grams de farina. La Brunilda ens diu, baregeu els ingredients i posar-ho al forn. Jo crec que això ho puc fer. El que faré potser és que ja engegaré ara el forn perquè estigui calent. I ens diu, 20 minuts a 180 graus. Ah, ja està pel forn. Mentrestant, podem començar la recepta. Doncs, ja tinc la xocolata fosa. Afegiré, per començar, la mantega. De fet, no l'he fet fondre al microones perquè com que la xocolata ja està calenta s'anirà desfent tota sola i serà més... És una mica llarg, eh? Ja gairebé està fosa. Després afegim 4 ous. Un. Dos. Tres. No sé si es veu bé, però... cullera, que mira millor. Ja està, ja no es veuen més els ous. I ara afegiré el sucre. Espero que no t'hagis deixat res, eh?
com ingredients, perquè si no, no sé què sortirà d'aquí. I la farina. La farina potser no l'afegiré tota de cop, perquè el meu bol és una mica petit. I ja està, eh? Que quedi bé, però està quedant perfecte. Realment és molt fàcil. Si jo hi arribo, hi podeu arribar tots. L'única cosa que heu de demanar als pares que us ajudin